procés participatiu s'ha de fer de baix cap dalt. Això ho teníem clar des del principi. És una decisió tan important que l'ha de prendre la ciutadania, no pot estar en mans d'uns polítics, l'ha de prendre la ciutadania. Evidentment, a partir d'aquí, el resultat que se n'obtingui, cadascú farà la interpretació que vulgui. Per nosaltres, evidentment, el resultat ha de ser vinculant i el que surti a la proposta nosaltres ho portarem al nostre programa electoral, ho tenim claríssim. Els percentatges de participació en un procés participatiu es considera que són bons quan acostumen a passar del 15% del cens. A partir d'aquí es considera un èxit. El normal és que estigui sobre això, sobre els 15-20%, més o menys. Jo espero que amb el procés participatiu de Can Guineu puguem superar aquesta xifra. Realment sóc optimista perquè l'interès que ha despertat aquest edifici ho fa possible. La idea és que en aquest procés participatiu es voti a partir dels 16 anys. Evidentment també posem totes les facilitats que permeten les noves tecnologies perquè aquest procés també sigui més atractiu i arribi a més gent. Jo crec molt en el procés, en el projecte polític que ha fet Esquerra Republicana aquí a Sant Sadurní d'Anoia, aquests mesos que han sigut molt intensos. He descobert la vocació de servidor públic i crec que era un moment ara de fer el pas endavant. Evidentment també m'ha ajudat moltíssim a tenir un equip al costat, a formar part d'un equip magnífic, que són els actuals regidors d'Esquerra Republicana. La idea és que les coses que es facin bé es continuïn fent i si hi ha d'haver noves aportacions, són aportacions que haurem de decidir entre tota la militància del nostre partit. El que passa que hem de distingir dels tipus d'ocupació i evidentment hi ha l'ocupació social, la que algú per necessitat està fent l'ocupació, i després hi ha la purament delictiva, especulativa, i d'aquesta també en tenim. Hi ha gent que s'aprofita de les misèries de les persones i es dedica a llogar habitatges ocupats amb uns preus desorbitats a persones amb molta necessitat, i això s'ha de tallar de soca arrel, i aquí l'Ajuntament hi posa tots els esforços i tota la mà dura per evitar que això passi. Evidentment, també hem d'anar darrere aquests grans tenidors que no posen els pisos en circulació, que part de la culpa d'aquesta emergència habitacional en part és seva, que tenen molts habitatges que no es posen en circulació. El nou contracte del porta a porta, la principal novetat, i és una novetat que afecta a la meva regidoria, és que les incidències del matí, de la gent que no separa bé o que el treu fora d'hores, fins ara les recollia el servei de via pública i a partir d'ara ho està fent l'empresa licitadora, la Mancomunitat. 3 mesos, al mes de juliol, ja haurem de tindre tots els cubells xipats repartits i a partir d'aquí es tractarà d'anar recollint les dades d'usos del reciclatge aquí a Sant Sadurní i esperem que això doni el tomb al mal ús, al mal acostum que alguns ciutadans està fent del porta a porta.